Gràcies i bona tarda per estar aquí i no al futbol del Mundial. Escoltant, jo crec que una cosa, o un país en aquest cas molt interessant com és Namíbia, no? Tan llunyà. M'han demanat que us expliqui una miqueta un exemple d'un projecte de cooperació, el desenvolupament turístic, i com que sé que alguns de vosaltres potser esteu aquí escoltant l'interès del projecte, però també alguns fent càbales perquè en els propers mesos, anys, pugueu o vulgueu anar a Namíbia i treure alguna informació d'algú que ha pogut estar per allí i ha pogut remenar com són les coses allí, doncs intentarem d'alguna manera en aquests 40-45 minuts intentar mostrar-vos tant el que és un model de projecte, en aquest cas un projecte de transferència de coneixement turístic entre la Universitat de Barcelona i una universitat de Namíbia, combinant-ho amb algunes imatges, amb alguna informació del propi país perquè us anem fent una mica la idea de què estem parlant, d'acord? De fet, si us fixeu, comencem amb una imatge de Barcelona. És una imatge no dels que estem més acostumades, la visió de Sagrada Família, sinó una visió des del Mar Güell mirant cap al mar. Però, en petit en surt aquí al mig un waterhole, una mena de llacuna d'aigua que són habitualment els animals, els grans mamífers i els que no són tan grans van a veure en les èpoques de sequera en les sabanes africanes, en aquest cas, en la zona del nord de Namíbia. Quan anem combinant una mica aquesta proposta, veieu que ara Barcelona surt molt gran perquè en el fons el projecte que us vull explicar és un projecte de transferència de coneixement entre el coneixement turístic que tenim nosaltres amb els que tenen a Namíbia i mirar la direcció de Barcelona cap a Namíbia, però també veureu que hi ha coses que aprenem de Namíbia que ens van portant cap a casa. Jo soc geògraf. La millor manera a vegades de poder presentar un país, almenys el meu, és posar un mapa. Diuen que el millor viatge que hi ha, el viatge perfecte, és aquell que es traça amb la imaginació, agafant un dit i marcant un punt A, un origen o un punt B, perquè és el viatge perfecte, és aquell que no perden les maletes, és aquell que t'imagines que tot va perfecte, el taxista et fa el somriure, l'hotel és magnífic, la posta de sol és la perfecta. Per tant, el mapa ens ajuda molt d'alguna manera a ubicar-nos de què estem parlant. Per fer la presentació deia que és un país molt gran, efectivament és un país immens. Un país que, com podeu veure, està al sud de l'Àfrica, tot just per damunt de Sud-àfrica, que és on hi ha el dijous mundial, i diguéssim que té una estructura molt clara, perquè podeu entendre i estructurar una mica el país al vostre cap, que és una capital que està a l'interior, que és Windhoek, que és aquesta ciutat d'allà al mig, amb una costa que, a diferència de la nostra costa, és una costa absolutament despoblada, la major part, perquè en bona part és desert, el desert del Namib. Després un altre desert que sovint us sonarà molt familiar, que és el desert del Kalahari. És un desert d'aquell que quan parla de Kalahari recorda Ventura, que també comparteix entre Namib i Botswana. Botswana queda pràcticament en aquesta zona aquí. És un desert compartit en aquesta part del sud. I a mesura que anem des de la capital cap al nord, se'ns converteix en un paisatge més de sabana, no estan desèrtics, sinó més de sabana. Després veureu algunes fotografies. Destacant alguns punts cap al nord, sobretot aquell vessant d'aigua que veieu al mig, que és Etosha, el parc d'Etosha, que és on habitualment passen els principals itineraris turístics per anar a veure els grans mamífers. On hi ha els safaris, aquells els llaman els Game Park. I després també hi ha una cosa molt curiosa al nord, el país fa com una mena de cullera, que entra cap a l'interior del continent, que és la zona de Caprivi. Aquesta zona de Caprivi és coneguda perquè també hi ha molta fauna, però no és una també de sabana, i és molt coneguda perquè un dels rius que creu per allà és el riu del Cabango. I si us sona Cabango, us sona Delta i us sona també animals. I és que Botswana, potser la principal atractiu o atracció turística que hi ha és el Delta del Cabango, que ja queda a dins de Botswana, però que part del riu circula per aquesta part de Namíbia i també hi ha una riquesa de fauna i flora molt interessant. El riu Okavango és un riu endorreic, és un riu que no mireu en el mapa on va desembocar perquè no desemboca enlloc, sinó que queda engolit sota el desert del Kalahari, però crea unes zones de pantans, unes zones màgiques on hi ha moltíssima fauna. Aquesta és la fotografia inicial que voldria que anéssim redrint a mesura que anem parlant tant del projecte com també dels diferents punts, dels diferents intents del propi país. Dades bàsiques a retindre. Algunes d'elles, el Pep ja ho ha dit, mireu, la independència d'aquest país és l'any 90. Ara farem un repàs també molt breu d'història. Té 20 anys.
És un país molt, molt jove, com podeu veure. Una superfície immensa, estem parlant de mitja Europa. Estem parlant d'una població que no arriba ni als 2 milions d'habitants. Estem parlant d'una densitat molt minsa, 2,2 habitants per quilòmetre quadrat. Això és una de les densitats més baixes del planeta. És a dir, que per trobar gent costa, cosa que el turista moltes vegades és el que busca. La capital, com hem dit, és el Racó del Vent, Windhoek, una població que ronda els 250.000 habitants. La llengua oficial és l'anglès, veureu una miqueta el perquè després, tot i que es converteixen en altres idiomes cooficials, com és l'africant, com és l'alemany, com és el nat de mare i que també és el bambo, amb altres llengües també d'algunes de les ètnies que hi ha en el país. Quilòmetres de carretera, 5.000, no asfaltats, o sigui, pistes, diguéssim, 37.000 quilòmetres, i també hi ha moltes àrees protegides que més o menys les que gestiona el govern o les conservancies, que són un sistema que tenen muntat els namibis de gestió d'alguns espais naturals, no arriba al 15% del territori. Aquesta és una mica la radiografia. I us he volgut fer aquí quatre captures una miqueta per explicar-vos a través de les ètnies per què això de Namíbia o per què sorgeix Namíbia. Penseu que una mica Namíbia, fa molts i molts anys, estem parlant de milers d'anys enrere, les tribus dels bushimans, en la zona es diuen San, eren una mica les tribus que vivien de la recol·lecció del que el desert i el que són les sabanes donen, i que aquests d'alguna manera van tenir diferents moviments migratoris entre el nord i el sud, entre l'est i l'oest, van ser d'alguna manera desplaçats pels Kofna, que des del punt de vista ètnic són molt similars, que després, amb el pas del temps, diguéssim sobre els 1600-1700 després de Crist, van lluitar amb els bantus, que després són d'alguna manera els que procedeixen, els que avui en dia són molt més coneguts, però la fotografia dels hereros, i que aquests són els que els va tocar d'alguna manera lluitar amb els primers invasors que venien de fora. Aquests primers invasors que venien de fora, primer van ser els portuguesos, amb l'afany d'anar a buscar les Índies, quan baixaven per la costa de l'Atlàntic i anaven parant i anaven posant marques de creus de pedra per anar fent una mica la navegació més fàcil per tota la costa, quan anaven a fer la volta per l'Àfrica en direcció a la Índia. Després els hi van tocar el torn amb els alemanys. Els alemanys van estar en el segle XIX, va ser una colònia alemanya, que és important saber-ho, de les poques colònies alemanyes que va tindre l'Àfrica colonial. Us he posat aquí algun dibuix de com eren més o menys aquests soldats alemanys que van estar durant bona part del segle XIX i els inicis del segle XX en aquesta zona d'aquí. Gairebé la majoria del país, que avui en dia marca mica la frontera del país, es parlava o era de colònia alemanya, menys unes petites colònies a la costa, en una zona que és una zona que es diu Walvis Bay, que era una zona que era un petit protectorat africà, un petit protectorat de Sud-àfrica, que en aquell moment depenia també com a colònia dels anglesos. Els anglesos, amb el seu tràfic, són els que els va tocar, després que els alemanys, al perdre la Primera Guerra Mundial, perdessin també la seva colònia, i són els que van gestionar d'alguna manera aquest territori, que d'alguna manera depenia de Sud-àfrica. I ho van fer durant bastants anys, des de la Primera Guerra Mundial, durant els anys 40, els anys 50, sobretot els anys 50 va ser l'època on Líbia, a través d'alguns intents, a través de les Nacions Unides, van voler intentar agafar la independència del país, a partir d'unes insurreccions que va haver-hi de l'Ènia Herero, us he posat fins i tot una fotografia molt antiga, que no sé si es veu gairebé, però són els hereros, que van acabar sent els soldats alemanys, que van intentar d'alguna manera tranquil·litzar alguna de les petites revoltes. Us deia que als anys 60, ja del segle XX, és l'època on d'alguna manera s'intenta buscar una reivindicació, perquè és l'època on també a Sud-àfrica comencen el control dels blancs, de les grans parcel·les, de les grans zones on hi ha els animals per a les seves explotacions, no? I també de l'explotació de les primeres mines. Veureu que Namíbia també és un país on és molt ric en diamants. El 40% de l'explotació avui en dia del país és en forma de diamants. Doncs comença a generar aquest interès per la gent de fora, sobretot els blancs que ho controlen, i els negres, a l'estar d'alguna manera molt més cohibits, fan algunes primeres revolucions. I del fons, en això sorgeix el que avui en dia és, o es diu, el SWAPO. SWAPO és avui en dia el principal grup polític, el que governa, però també el que en el seu moment es va començar a constituir per intentar d'alguna manera expulsar els sud-africans
de les seves terres, de les seves lleis. Es van muntar com a petites guerrilles i durant uns anys, els anys 60, els anys 70 i principis dels 80, van estar en aquesta situació una mica inestable, perquè pel sud teníem els sud-africans que tenien el control una mica del país, els de Soweto volien d'alguna manera que fugissin del país, i la condició que posaven els sud-africans perquè els deixessin tranquils i retiressin és que el país del nord, que és Angola, també retiressin els cubans. Recordeu-vos que el Che va estar lluitant també a l'Àfrica, hi havia una dotació de més de 18.000 soldats cubans que amb el tema del comunisme estaven implantats en la zona d'Angola. Era una mena de pressió que feien entre els sud i els del nord, i que els de Namíbia que acaben al centre acaben una mica fregits per les dues parts. Finalment, amb unitat de Nacions Unides, es van retirar de les dues parts, i l'any 90 és quan comença d'alguna manera la independència del país en Swapo com el principal partit polític que governa el país. I si fixeu les colors de Swapo, i si fixeu en la bandera de Namíbia, doncs converteixen exactament les mateixes els mateixos colors. Aquest és l'escut de Namíbia, són dos òrics, que agafen una mica dels mateixos colors del país. Ja t'ha fet una introducció molt bàsica del país, perquè m'interessa, i anirem combinant en dues coses, explicar-vos una mica el nostre projecte i també una mica com és el país. Del projecte, sabíeu que a Namíbia hi ha més de 10.000 espanyols? Que no sabíeu, la majoria no ho sabíem. I sabíeu que en bona part de la costa de Namíbia es parla el gallec? Segurament això tampoc la gent no ho sap. Un quan agafa un cotxe, creu al mig desert, quan creu a la meitat del continent, agafa un cotxe i se'n va fins a la costa, arriba una població que resulta que sembla que si estigués a Vigo. Un port pesquer, amb uns amarratges on posa més canoa per tot arreu, amb unes indústries de processament de peix gallegues, amb famílies gallegues, amb nens petits, amb uns mestissats que parlen el gallego, amb una casa del mar on s'ajunten tots els pescadors gallecs. Hi ha la zona de la costa de Namíbia, és una zona molt, molt, molt coneguda per una corrent d'aigua freda que ve del sud, que és una corrent d'aigua freda que alimenta, fa remoure molt els aliments del fons del mar i genera uns bancs de peixos brutals. El govern espanyol té un conveni amb el govern de Namíbia per tal d'explotar aquell calat, i allí s'han implantat aquestes indústries. Primer només eren d'extracció. Un dels pactes que han tingut amb el govern últimament és que també s'instal·lin les indústries per donar d'alguna manera feina a la gent local. Doncs bé, no deixa de sorprendre. La raó del projecte, en el fons, és que el govern espanyol, a través de la seva agència de cooperació, dona uns diners als namibis perquè es destinin a temes socials en contrapartides, una de les contrapartides de l'explotació d'aquests bancs que hi ha d'aquests peixos. I d'aquí, d'aquests fons, és el que nosaltres d'alguna manera hem pogut aprofitar per posar en marxa aquest projecte. Ja esteu més o menys ubicats sobre el tema. Però bé, la veritat és que nosaltres, quan volíem fer una transferència de coneixement, que li diem, ens costava molt veure quines eren les similituds, perquè normalment quan treballes un projecte universitari o altre, i treballes en turisme, doncs home, més o menys tothom fa el mateix en l'àmbit de turisme, o bé el sol i platja, o bé el turisme rural, o bé l'ecoturisme, però esclar, vam dir, quines similituds tenim nosaltres amb els namibis? Més ben dit, dir-ho amb paraules més planeres, què se'ns ha perdut a Namíbia nosaltres, no? L'hora d'anar a fer un projecte, una escola de turisme d'aquí, Namíbia tan lluny, tan difícil d'arribar-hi, amb coses segurament tan diferents, no? Què tenim nosaltres de similar amb el que tenen ells? Com són els nens aquí o com són els nens allí, si són totalment diferents? O com són els turistes, els que tenen allí o els que tenim aquí? Com són els nostres espais, els que tenim aquí o els que tenen allí? O com són les diferències entre els turistes que ens visiten? El que va d'Indiana Jones a Namíbia amb aquesta imatge que tenim tots d'aventurer que intenta dormir al costat d'una lleona, intenta despertar-se amb un elefant i se'n va a menjar o cuida que no els macacos no se'ls mengi en el menjar, contrari d'un turista, en tot el sens de la paraula, no? Que tenim algunes de les nostres platges. Quines són les diferències de la nostra estructura? Els nostres hotels que tenim aquí amb els seus hotels deuen ser bastant diferents també. Per tant, d'alguna manera, per temàtica, no vinculàvem gaire què és el que teníem nosaltres aquí amb el que teníem allí per buscar un intercanvi. Com ho feu vosaltres amb aquest tipus d'hotel, amb aquesta tipologia de turisme? O com ho fem nosaltres? Com ho anem a compartir això? Ens costava molt veure.
Per tant, la pregunta era, tenim alguna semblança? Anem a veure si hi ha alguna semblança. De veritat, que per molt que hi penséssim, no veiem cap semblança. I tornàvem a pensar-hi i no hi veiem cap semblança. Potser no hi havia cap semblança, però sí que hi havia alguna cosa que compartíem, que era la pròpia activitat turística, el propi fenomen del turisme. I aquí sí que podíem buscar alguns vincles, no tant amb la temàtica, sinó amb la forma de treballar i entendre el turisme. I ens vam agafar amb això, perquè els dos àmbits, de contrapart, la gent de la Universitat de Namíbia i la nostra, pensàvem, home, el turisme, una de les coses que té és que nosaltres que estem, som turistes, però que ara mateix estem en la nostra àrea de residència habitual, ens desplacem a un lloc per poder consumir l'activitat turística. Molts altres recursos això no fa falta. Un quan necessita un cotxe, doncs escolta'm, va al concessionari de la cantonada de casa seva i se'l compra, perquè el cotxe potser s'ha fet a Japó o s'ha fet a altra punta del món, però el consumeix a casa seva. O per exemple, quan posem gasolina al cotxe, pensem que aquella gasolina ve d'un pou que s'ha extret a l'Aràbia? Doncs potser algú si ho pensa, jo em dic a fer-hi pensar, no? Està molt avorrit i pot pensar-hi. Però realment, ho consumim aquí, però el turisme no el podem consumir a casa nostra. L'hem d'anar a buscar, i a més l'hem d'anar a buscar en el lloc on es genera i en el mateix lloc on es consumeix. I això sí que ho tenien tant ells com nosaltres, és a dir, a l'hora de convèncer turistes que vinguessin, i adivineu que estem parlant de màrqueting, doncs d'alguna manera teníem aquesta coincidència tant uns com els altres. I després veiem que d'alguna manera, tot i que fossin diferents, també teníem una cosa a compartir, i és que parlàvem de Namíbia, parlàvem de Catalunya, parlàvem de l'estat espanyol o d'Europa, com una destinació turística. I per bé que els hotels són diferents, no deixen de ser hotels. I per bé que la restauració d'una manera i l'altra són diferents, no deixa de ser una restauració amb uns cuiners, amb uns camarers, amb uns guies turístics, amb unes agències de viatges receptives, que d'alguna manera, tot i que siguin de temàtiques diferents, també es dediquen al mateix negoci. I per aquí també vam veure segurament alguna semblança. Això és un òrix, els animals que sortia abans amb l'escut, aquest està aquí, en plena setmana verda, a més, en l'època de pluges, un dels animals més majestuosos que podeu trobar a Namíbia. I vam fer un petit resum de dir, bueno, què és el que nosaltres us podríem aportar i què sou el que vosaltres ens podríeu aportar. Molts dels errors dels projectes que hi ha de cooperació són que aquí ho sabem tot i ells no saben res. Els hi explicarem, els hem ensenyat com fan les coses, els hi posem en marxa els projectes, aquesta gent són inútils, aquesta gent no saben com fer les coses, els deixo també que ja s'està a sobre, els comentaris habituals de molts projectes, els clàssics de cooperació. Nosaltres volíem que d'alguna manera el projecte que volíem desenvolupar tinguéssim clar que nosaltres podíem passar alguns aspectes, sobretot el tema de gestió, però que d'ells en podíem aprendre moltíssimes coses. I per això us posàvem la direcció del nord cap al sud, la transferència que fem nosaltres cap a Namíbia, podia estar centrada doncs, amb el coneixement que nosaltres tenim de planificació, perquè nosaltres hem patit molt en el territori, el desenvolupament turístic del territori ens ha fet que d'alguna manera prenguéssim dels nostres propis errors, per tant, desenvolupat per necessitat tècniques de gestió del territori turístic. Ells no han tingut aquesta pressió, per tant, és bo que coneguin les eines de com poder-ho desenvolupar. També el tema de la formació professional, l'eficiència en els llocs de treball. Nosaltres, en un entorn molt competitiu, que cada cop és més dur, perquè cada cop el que oferim nosaltres també l'ofereixen moltíssimes altres destinacions de la zona de la Mediterrània, hem de somriure més, hem de ser més professionals, hem de fer-ho més qualitat, ens hem de certificar, hem de tindre preus competitius. Tots aquests aspectes que d'alguna manera també inclouen el coneixement, els volíem transmetre, els voldríem intentar transmetre. L'aspecte d'emprenedoria, aquesta paraula que a vegades costa d'anar a explicar, que d'alguna manera és un aspecte que a l'Àfrica en general una cosa que falta moltíssim. Propi caràcter africà. Hi haurà a mi una frase que és molt absurda però que ho explica, que ho diu molt, és Àfrica és Àfrica. I això fins que no hi has estat i ho has patit i ho has gaudit, no ho pots entendre. Però també l'element de l'emprenedoria creiem que era una cosa interessant. I què ens aportaven ells? Coses interessantíssimes. Primer no hi havíem parat en compte, però quan vam començar a intercanviar idees i quan ens vam començar a veure i vam veure què feien ells i què feien nosaltres, ens vam començar a veure que hi havia molts elements de valors i de nous productes que ens generaven cert interès. Per exemple, el tema de la identitat territorial. La gent de Namíbia és una gent molt identificada en el seu territori, en les seves reserves, en les seves conservances, que els diuen ells.
un element territorial, una identitat territorial, ens anava molt bé per treure algunes idees. També ens anava molt bé parlar del propi model que tenia aquesta gestió del territori. No hi ha gent més sostenible que les tribus africanes. Aquí ens emprem la boca de la sostenibilitat i com fer les coses de forma més eficient per tindre un segell de qualitat i d'aquesta manera projectar-nos al món de l'empresa o al món competitiu. La gent que patim, la gent que té un tros de desert on ha de recórrer 20, 15, 30 quilòmetres al dia per buscar una mica d'aigua, per buscar un d'aquells melons que sap que li donarà aigua, un d'aquells tubercles que sap que li donarà moltes vitamines, això és realment supervivència, al mateix temps com poder aprofitar les coses perquè d'alguna manera puguin ser sostenibles. Idees bàsiques que d'alguna manera ens acordava a nosaltres elements d'aplicació als nostres propis processos. I també hi havia aspectes de creativitat. Àfrica és molt creativa. La manera de veure les coses, d'imaginar-les, d'estructurar-les. En l'àmbit del turisme també ens interessava poder-ho conèixer. Ha sigut una de les experiències més interessants. Com també el tema de nous productes. Nosaltres quedàvem molt allunyats dels aspectes de safari, per exemple. No tenim safari nosaltres. Aquí tenim algunes zones on hi ha animalons, zoos, alguns espais més oberts. Però realment l'experiència de nosaltres entrar a conèixer el negoci dels grans lodges, que són aquests hotels resort que estan a prop de les grans reserves d'animals i de fauna, també era una cosa que nosaltres podíem aprendre de com ho estaven gestionant. I una altra cosa que a nosaltres cada cop ens costa més fer, que és somriure. O agafar aquella gent que et serveix que sigui espontània, que sigui fresca. Allà és fantàstic. Doncs s'asseu en un restaurant, hi ha una persona suprimint amb un somriure de punta a punta. Ostres, això és el que trobes a vegades, no? A faltar. A vegades aquí, d'alguna manera, amb els anys, amb la maduresa de l'àmbit de turisme, doncs ens costa potser més trobar aquest somriure espontani. Trobem el somriure professional, també hi és, i és el que hauria de ser, però en aquell somriure que a vegades ve de forma natural, el turista ho agafa i s'impregna. No? És un dels elements que també volíem d'alguna manera transmetre als nostres alumnes i també a la nostra societat, no? Dels aspectes que volíem portar clar. Per tant, vam agafar idees tant dels que havíem de portar cap allí com dels que ells es podien exposar a nosaltres. El Himba és una de les ètnies segurament més turístiques, són les que demanen diners ja per fer coses, de Namíbia. Els Himbas, aquestes són dos noies jovenetes Himba, estan molt repartits pel territori però bàsicament estan al nord del país i és un dels atractius que habitualment en qualsevol idea turístic es va veure un poblat Himba, es veu una de les seves activitats ceramístiques que fan. La que potser més atreu és el tema de com s'unten amb un fang vermell per tema de protegir-se tant del sol, que fa una mica de crema i batant, com també de les picades de mosquits, com també una mica d'antisèptic. És realment un bon invent els que ells tenen, no? Potser una de les tribus més conegudes. En el projecte, que és el que hem començat a implantar, tenim un projecte de ja fa gairebé 2 anys de treball. Quines de les coses nosaltres fem aquí que intentem transferir allí, en la línia de la planificació turística? Doncs un d'ells, per exemple, és el tema d'estudis de capacitat de càrrega. Nosaltres aquí n'hem fet molts, és a dir, quanta gent hi cap en una platja perquè la sensació d'estar còmode en una platja sigui la correcta. De fet, amb els estudis, de buscar superfícies, veure quin és la persona en quin espai es pot moure bé, depenent de quina tipologia de platja, perquè no és el mateix una platja on van molts familiars, o sigui, famílies, és ben dit, que no pas platges on hi van persones o parelles de forma individual. Aquests càlculs i aquest coneixement ens ha permès a nosaltres intentar treballar amb ells, amb els gestors dels parcs naturals, a l'hora de poder també establir les ràdios d'entrada dels cotxes dins del parc i la gestió que es podia fer d'aquestes zones, a nivell de buscar un equilibri sostenible entre l'impacte que generen els cotxes, els ingressos i que els animals de manera segueixin estant còmodes en el seu àmbit. Això és Etosha. És un dels llocs en el món que de forma més fàcil es pot veure vida animal a nivell dels grans mamífers. En aquest cas, elefants, zebres, en aquestes zones dels game parks, els diuen ells, d'aquests petits parcs. Per exemple, es poden trobar molts animals de tílops, es poden trobar rinocerons, hipopòtams, i amb certa facilitat. La diferència pot ser a Serengeti, de la zona de Kenya i Tanzània. Namíbia i Botswana són dues zones on hi ha molta facilitat per trobar
animals. Jo a Aitosha he estat 3 vegades i les 3 vegades sempre he vist les 5 grans mamífers. He estat amb els lleopards, amb els lleons, lleones, amb els elefants, amb les girafes, que són molt divertides i molt gracioses, o els temes d'una sabata. Es poden veure de forma bastant. Estudis com, per exemple, us deia abans, així és una fotografia de Virilo que impacta molt amb el que es poden fer allí. Altres activitats que allí s'ofereixen, alguns turistes van anar a Míria perquè hi ha dunes, la més alta, fa gairebé 400 metres de dunes. Imagineu una duna de 400 metres, un banc de sorra de 400 metres. Activitats, doncs hi ha molts. Té alternativa, però anava a dir que hi ha alternativa, que un agafa els esquís i es tira. De fet, hi ha alguns dels productes turístics que s'ofereixen a la zona, a nivell local, quan arriba el turista, que és poder tirar en planxa per les dunes del Namib, per exemple, amb aquest baixa fent esquí de fons. No? A l'hora d'implantar tema d'indicadors, és un dels altres projectes que nosaltres vam proposar, que era saber, d'alguna manera, gestionar qui passava, què feia, d'on venia el turista. Ells no tenien dades a nivell de saber quants turistes tenien cada zona, com poder gestionar aquest aspecte i com posar un valor després perquè veiéssim al propi país que l'activitat turística tenia d'alguna manera un rerefons important i que servia per contrastar-ho amb altres valors econòmics, és a dir, temes d'inversió pública de cara al turisme. Doncs hem implantat també alguns indicadors al govern a l'hora de mesurar quina era l'activitat turística del país i d'algunes zones molt visitades. No? Mira, aquí està la girafa menjant amb una càssia, això també és Aitosha. Girafes són dels animals més destacats, n'hi ha moltíssimes, és dels animals que més es troba quan un s'apropa en les zones de game parks, de conservancies, a dins reserves naturals. Sempre van juntes, sempre hi ha girafes, també d'elefants. A diferència també de Kenya i Tanzània, a la zona de Namíbia els elefants tant es pot trobar en la zona de sabanes, és a dir, zona on habitualment estem acostumats a veure els documentals, com també en zona desèrtica. Hi ha elefants que s'han adaptat en zona més desèrtica, amb menys vegetació, i són animals que poden estar tranquil·lament sense veure durant 4 o 5 dies, com els camells, i poden recórrer tranquil·lament 70 i 80 km al dia, els elefants. Els elefants tenen uns moviments diaris brutals. I això també no deixa de sorprendre. Aquest llegat històric que us parlava abans de Namíbia, amb els alemanys i amb els anglesos, el llegat alemany evidentment deix d'alguna manera doncs, edificacions religioses. No? Van evangelicar d'alguna manera la població i es troben molts edificis. De fet, hi ha una població a la costa, Ludewitz, que està al sud de Walvis Bay, en el cinturó del desert, en el qual és una ciutat on protestant Alemanya, on totes les edificacions són de l'estil modernista alemany. No? Realment impressiona molt estar com impressiona anar a veure un petit poble de Galícia, també impressiona estar a mig d'un entorn purament alemany, no? I ben conservat. Els indicadors ja us he ensenyat abans. És un petit kudu corrent pel mig d'una sabana molt verda. Aquesta és una fotografia feta a finals de l'època plujosa. L'època plujosa, per fer una mica una idea, va normalment des del mes d'octubre fins al mes de març-abril. No és el millor moment per anar a veure animals, també us puc dir, això és un avanç ja turístic, sinó que segurament és a les èpoques, la nostra final de primavera, principi d'estiu, una molt bona època, perquè els animals, com que estan ben beguts i ben mantinguts, per poc no falta que s'hi juguin massa al coll per anar a veure en els waterholes, en els llocs on hi ha les basses d'aigua, per anar quedant més a la recer. Costa una mica més de poder trobar, però pels que coneix bé la sabana i coneix bé Àfrica, és algo espectacular tornar a aquesta època de l'any, perquè potser a nivell de fauna és més difícil de trobar, a nivell de flora, veure una sabana verda és algo espectacular. Les famílies també són de color verd. Uns cels, la sabana actualment són planícies, són unes paneres, els cels es fan molt grans, i a la tarda, que és quan es carrega més de temperatura, i ja les descàrregues de pujar aquelles tormentes elèctriques, són una imatge brutal perquè va de 180 graus. D'una banda a l'altra, tot l'horitzó i amb les caigudes de llamps que veus fins i tot fins on van a parar el terra. No són d'aquelles imatges com queda la retina quan visita el país en èpoques de pluja. Això és un llegat també de l'època colonial alemanya, són fortaleses alemanyes, aquesta està a l'entrada d'Aitosha, del parc d'Aitosha. A dintre s'ha instal·lat un lodge també d'una cadena alemanya. Nosaltres el que hem fet és, amb dos dels parcs,
introduir-los un software que és un software de gestió de recursos turístics, és a dir, que puguin comptabilitzar amb un petit ordenador què és turístic en el seu espai. És a dir, els hem ajudat a catalogar què és el que tenen i com això després ho poden convertir en fitxes i com aquestes fitxes poden posar-les en els programes dels viatges que organitzen des de la destinació. És un pas endavant per ells, els ha ajudat moltíssim. Primer ho van fer amb llibreteta i ara ja ho estan fent amb ordenador. Un tema també interessant. Això és un Impala. Una altra cosa que també els hem ensenyat és temes de màrqueting. I això ho hem treballat directament amb el seu govern. És a dir, nosaltres venim d'un entorn en el qual teníem un esquema com és aquest d'aquí, el nostre país, en el qual estàvem acostumats a tindre, diguéssim, una tipologia de turisme molt poc variada, molt centrada en el sol i la platja, el que li dèiem el turisme de masses, molta gent amb els peus molt ajustats fent més o menys el mateix, en el qual el producte que oferíem també era un producte molt estàndard. El model actual que nosaltres tenim ja implantat aquí és un model que trenca aquesta rigidesa i en el qual es fragmenta tant des de l'àmbit de l'oferta com de l'àmbit de la demanda. Estem parlant de que avui en dia ja ho tenim tots molt segmentat, el turista que viatja amb el fill però que no viatja amb la dona perquè és divorciat, el gay, el que viatja amb la família, el que viatja sol, el que és gran, el que és petit, el que té una motivació en l'àmbit esportiu, amb el cultural, se'ns dimensiona els targets de manera molt, molt, molt més accentuada que no pas abans. I per tant, per donar resposta a tot això, què ens passa al nostre país, al nostre turisme, és que cada cop tenim una fragmentació més de productes, no? Perquè cada cop volem fer tot més a mida i cada cop volem adequar més a les necessitats de cada un d'aquests petits targets, no? I d'alguna manera, el que dèiem nosaltres amb ells és que ells tenien un target molt clar, que és el target dels safaris, però també tenim un target molt interessant a treballar amb els mercats europeus com pot ser la gent que li agrada als naturistes, el tema de geologia és un tema molt interessant en aquest país, botànica també és una zona molt interessant, ornitologia és un dels àmbits jo diria que potser més per explorar, potser a casa nostra no tenim tanta tradició, però al nord d'Europa els ornitòlegs es compten per centenars de milers i són gent que realment està disposada a pagar molts diners per anar a posar una creu en aquell ocell que en el seu catàleg, en el seu quadern d'avistaments encara no ha vist. I per tant, aquest també és un lloc per poder fer uns bons avistaments. També hi ha foques, també hi ha llops marins a la costa, una costa de les més, diria que, isolades de tot el planeta Terra. La costa aquesta d'aquí, la costa que ho deia abans del nord, tocant a l'Atlàntic, es diu la costa dels esquelets, perquè certament hi ha molts esquelets. Un quan va a les zones, no difícil de poder arribar, la part sud encara hi posen 4x4, són aquests 4x4 que van per la pròpia platja, és una platja que no és una sorra tan tova com la nostra, està molt més compactada, l'aigua és molt freda, van amb els cotxes i de tant es van trobant vaixells encallats, vaixells dels anys 50, dels 60, la costa és una costa on hi ha molt de corrent, on hi ha molt de vent, on hi ha molta boia, perquè l'estar al desert amb l'aigua de la mar freda genera una boia, després veureu que un dels projectes que nosaltres estem també ajudant a fer, té relació amb això, és una zona on hi ha molts naufragis. I la gent no mor tant del naufragi en si, sinó de fam, perquè com que està en un lloc absolutament desèrtic, arriba a la platja i no sóc com aquell que arriba a una illa en la qual arribar a la illa és la salvació, sinó que en aquest cas d'aquí arribar a la illa és encara complicar-se més la vida. Ha sobreviscut el naufragi, però després encara haurà de sobreviure al martí d'estar en un lloc absolutament que no hi ha res, no hi ha absolutament res, hi ha són esquelets, no? Esquelets humans, però molts esquelets d'animals que s'han perdut, que han arribat fins a la platja, que han estat desorientats pel tema de boira i s'han mort de fam i els trobes en aquesta zona d'aquí. I el tema de màrqueting de destinacions, també d'alguna manera hem intentat impulsar amb el govern del país el tema de si ja tenien clar treballar amb els targets més interessants del país a l'hora de vendre què és el que tenien i posicionar-la en diferents mercats internacionals, també hem volgut intentar-los establir a nivell d'un pla de màrqueting una filosofia que crec que també és bastant modosa per nosaltres i que també li hem volgut transferir a ells, que és els nous models de màrqueting que existeixen avui en dia. Un d'ells, el que potser es comenta més, és el model long tail o la cua llarga, amb el qual, sobretot amb temes d'internet, ens adonem compte que amb una web ben posicionada, potser parlant d'una cosa molt petitona o d'un tema que pot generar interès per molt pocs,
però són a molts llocs perquè la web és global. Per tant, d'alguna manera aquest esquema explica d'alguna manera que hi ha algunes destinacions turístiques que mouen moltíssima gent, que segueixen movent moltíssima gent, però que cada cop hi ha moltes més destinacions que estan especialitzades en temes molt més específics, que mouen menys gent, com podeu veure, però que al mateix temps en suma gairebé comencen a fer ombra a les grans destinacions, el gran Mediterrani turístic, per exemple. I és un model que intentem explicar-los perquè ells es vagin d'alguna manera posicionant, no? amb un projecte que tenim a parlar de la Politécnica, que és el tema web, de posicionament web, de servidors, de creació de producte turístic, implementació en entorn web, etc. I això és un new. Que els news segurament els heu vist alguna vegada en aquests documentals de la televisió, en aquelles travessies que fan de les èpoques de plujoses, èpoques de sequera. També n'hi ha forces, eh? Són news potser més petits dels que es troben cap a zones més septentrionals de l'Àfrica, però són molt dels més curiosos que hi ha. Els encanta observar els turistes. Els news són els que s'apropen bastant cap on estan els cotxes i són molt tafaners. I un altre dels elements, el ser escola de turisme que hem intentat impulsar allí, era una miqueta de com treballar el turista un cop el tenim a Namíbia. I això ho hem treballat amb diferents organitzacions del país, els quals es dediquen a treballar el seguiment del turista en la destinació, és a dir, el tema d'encastacions que es fan del turista, de la qualitat del servei dels diferents establiments que ofereixen els turistes, i d'alguna manera els hem intentat transmetre el que hem fet nosaltres, les experiències que hem tingut a través de consultores aquí, a través dels estudis que s'han pogut fer de com ha estat l'evolució del turista des de que decideix anar al país, per tant, el turista encara en lloc de residència, què fa quan el turista es mou pel país i quin és el seu nivell de fidelització. Algunes primeres campanyes molt bàsiques de fidelització dels turistes, és a dir, no perdre la referència d'aquells turistes que han vingut, que s'han enamorat del país, que han marxat, i qui han fet, i qui han recomanat, i tornaran. Doncs aquestes preguntes d'alguna manera també hem intentat establir-les amb mecanismes a través dels organismes que de forma col·lateral nosaltres trobem allà, no? Això és un waterhole. Això és un punt d'aigua, de nit, i de fet això que s'està implantant molt en les zones dels principals lodges, els principals hotels, que es troben molt a prop de les grans reserves de fauna i flora. De fet, la fotografia està feta des d'un petit bungalow. Són sistemes bastant oberts de bungalows, en els quals d'alguna manera és una mena de dúplex. Molts d'ells tenen la planta baixa, tenen el menjador, i a dalt tenen una de les habitacions que té una terrassa. Aquesta terrassa, si és privilegiat i pagues un bon comprament, veus d'alguna manera això d'aquí. I això d'aquí és la nit, al 5 de la matinada, en la qual els animals s'apropen a beure aigua, de bona manera t'aixeques, desvetlles, surts a les 5, quan s'estàs començant a fer de sol, te sentes a la teva terrasseta, amb la teva beguda, amb la teva parella ben acompanyat, o no, i comences a observar com la girafa s'apropa, quan s'allunya, quan l'òrix està controlant que la lleona encara estigui prou lluny per anar de permís amb la seva família d'anar a beure, i és com un festival d'uns controlen els altres, perquè també és un punt de vida però també és un punt de mort aquest lloc. I un contempla, i contempla des de la seva comoditat, des del seu lloc. És una d'aquelles experiències que realment sobten el turista, la comoditat de veure la fauna salvatge al jardí de casa teva, d'alguna manera, no? I això d'alguna manera ho ofereixen aquestes instal·lacions, no? Teníem aquí un dilema de tot això que volíem implantar, totes aquestes idees, indicadors, els càlculs de poder passar temes de crestes de càrrega, temes de màrqueting, com podíem fer? Però és clar, la transferència de coneixement turístic entre nosaltres i ells ho podíem fer de moltes maneres. De fet, vosaltres turistes, o jo turista, o nosaltres turistes, quan anem a un país, i un país, diguéssim, un país en vies de desenvolupament, d'alguna manera ja estem fent aquesta transferència de coneixement. Un intercanvi amb un nen, un intercanvi amb una persona d'allí, un intercanvi de com veu les coses o discutir la mateixa cosa, i és un intercanvi d'experiència, per tant una transferència que tu fas i que ells et fan a tu. És una manera de fer transferència.
Una altra manera que també dèiem, que dèiem que hi havia per fer transferència era els que fan molts projectes de consultoria en alguns països. Són projectes que d'alguna manera estan, jo diria que molts d'ells molt ben plantejats, n'hi ha molts que no, N'hi ha molts que només procuren aquest dividend econòmic perquè en el fons una consultora és empresa i el que procura també és sobreviure com a empresa. Hi ha una altra línia que es fa en molts llocs, en molts governs o en moltes empreses fan els seus estudis de viabilitat, d'implantació de diferents negocis, de diferents llocs, en projectes locals. I després veiem el que nosaltres li diem cooperació. És a dir, tenim una universitat d'aquí, que li diem estrangera, i tenim una universitat local que és allí, que és la nostra contrapart. Nosaltres el que vam apostar en aquest projecte era que tot això que us he estat comentant ho vehiculéssim no directament de cara ni al turista ni als residents locals, sinó que vehiculéssim a la nostra universitat. Per tant, vam crear un paral·lelisme entre nosaltres i ells, la seva universitat, i totes les accions que d'alguna manera hem anat fent ha sigut a través de la seva universitat, no a través de la nostra, de forma directa, amb els projectes. És un tema, crec, interessant perquè és un model que d'alguna manera no genera impacte que pot generar doncs a vegades la desorientació que pot tindre el turista a l'hora de firmar o fer certes coses directament amb la població local o a través d'alguns projectes fora de l'àmbit de la universitat. Aquesta és una de les gallines d'aquella que hi ha moltes, són molt magres, són d'aquelles que normalment després quan els nens fan dibuixos amb petits poblats o fan una petita ceràmica sempre acaben fent les petites gallines, són molt magres, molt estimentades, de color blanc, són molt boniques, cap blau. I aquest és el nostre model que hem implantat. Nosaltres tenim com a universitat doncs, diferents cursos de formació, tenim un contacte molt continuat amb les empreses turístiques d'aquí, en aquest cas l'Escola de Turisme doncs, té un conveni amb diferents empreses que anem plantejant certs temes de treball, a nivells de màrqueting, a nivells d'indicadors, i que tot això que hem pogut anar d'alguna manera ajuntant en els últims 30 anys, el que intentem és identificar-ho amb els seus partners, amb les seves empreses turístiques a través dels seus programes formatius, perquè d'alguna manera o altra, a través d'aquest vincle i d'aquest intercanvi, d'alguna manera incrementi el valor del sector turístic en la destinació, en Líbia. Intento fer un discurs que no sigui molt tècnic, perquè m'aneu entenent, però també, per altra banda, ens permeti fer un desenvolupament de les poblacions locals que en el fons el que ens interessa, que a través del turisme puguem aconseguir que la gent cada cop visqui millor, sigui on sigui. I vam posar aquí els noms i cognoms. El model de l'Unió Estrangera estava amb nosaltres, la Politècnica de Namíbia estava a la contrapart, són les diferents organitzacions empresarials que col·laboren al projecte, des de les agències oficials de desenvolupament, a l'agència turística de desenvolupament, a les grans cadenes alemanyes que estan implantades en el territori que gestionen els principals resorts turístics, i per la nostra part també amb suport, en aquest cas, de l'Agència Espanyola de Cooperació i d'algunes fundacions. Una de les fundacions que hi ha participat d'una forma també més directa és la Fundació Internacional of Palma, d'aquí a Barcelona. Aquesta és una dona herero, de l'ètnia dels hereros. Els hereros són, diguéssim, perquè ens entenguem, una capa social mig alta de les ètnies de Namíbia, i els seus vestits són molt elegants. Recorden l'època victoriana, menys la part del cap, i ens expliquen quan passegeu i els hereros, perquè els hereros poden trobar tant en zones rurals com també en les petites zones de ciutat. De bon hi ha senyores que es passegen així per la ciutat. Porten aquesta cosa al cap, molta gent diu que és un senyal de fertilitat que representa la vaca. La vaca, de fet, si no sé, aquest tinc una altra captura, la dona herero porta una mena de faldilla molt ampla d'aquí, molt oberta, i la veritat que són dones voluminoses, però d'alguna manera. I la vaca és un senyal de fertilitat, dona llet, dona vida, i és un animal molt respectat. I la dona herero és una dona també molt respectada per tothom. I a més a més té molt de color, com les dones de mar, aquells elements que donen i tornen molt de color. Deixem donar alguns exemples d'algunes imatges que ja hem començat a generar. Per poder fer tot allò que us deia abans, ho hem tingut que inventar d'alguna manera. I aquesta alguna manera, doncs, la primera, que és el que teníem nosaltres, era fer intercanvi d'experiències. I hem començat a fer durant el primer any intercanvi d'alumnes i de professors. Hem identificat en què allò tenia més necessitats que ells i nosaltres. Hem portat cap aquí artistes
de ceràmica que han ajudat d'alguna manera a treballar amb nosaltres el tema dels souvenirs nostres i fer un intercanvi de com veien com treballaven amb les mans els productes artesanals catalans amb els de Líbia. Si tenim uns tallers fantàstics que ens han funcionat molt bé. També el tema cuina i el tema de sala, que són les coses més demanades allí. Me'n recordo que la primera reunió que vam fer allí els volia portar gestors. Si els importava el senyor... com us diria? El senyor que pugui fer els escandalls de la cuina per treure eficiència. I el primer que ens van dir és us podríeu portar algú que ens ensenyés com parar la taula? Perquè, esclar, molts dels alumnes de les escoles de turisme allí quan arriben a la universitat no han vist mai una taula parada perquè a casa seva no tenen taula, no paren taula. Llavors ben bé no sabien ni com s'havia de sentar el turista o el comensal, ni com posar els coberts a la taula, ni com fer el tractament. Vull dir, eren coses molt bàsiques, o com posar el tovalló. Llavors he anat molt a la part operativa que d'alguna manera doncs, és representar, i hem creat unes sales en la seva escola de com representar realment el que es trobarà després a l'alumne en el seu resort treballant com a cavaler o com a cuiner, és a dir, sentar-te tu com a professor, com a comensal i anar-li corregint tots els errors que ell va fent. No? En les zones dels parcs hem implementat un sistema que va molt bé al turista, que marca en un quadre d'habitacles quins són els animals que ha vist. I això va molt bé perquè el que hi ha darrere, o bé, li agafa molta ràbia perquè resulta que durant 3 dies s'han vist girafes i el dia que hi vaig no es veu cap, no? I li pot agafar un emprenyament important, o bé el contrari. No, també ha preguntat el jo he vist això, jo he vingut de tal lloc i també és una bona referència de controlar tant les, el nivell d'observació dels animals que es veuen com també de qui és la seva opinió i d'on ve. I a vegades amb el tema de l'aliment també ens ajuda a crear una base de dades per poder d'alguna manera fidelitzar aquells turistes que volen estar en contacte. I una de les coses que m'has de fer des d'aquí cap allí és l'assessorament amb el tema dels diferents espais d'ús turístic. Per exemple, el tema, una cosa senzilla, el tema dels lavabos. El problema que hi ha als lavabos quan no estan en una reserva és que no es poden posar a qualsevol lloc i s'han de fer d'una manera molt específica perquè us ho diria, hi ha animals salvatges i quan un surt del cotxe que no està permès i vol anar a fer un pipí, no se'l pot anar a rebre una caixa i a fer el pipí perquè també es pot trobar un altre animaló que li dirà bon dia i farà el seu últim pipí. No l'arribarà potser segurament a fer el seu últim pipí. El que es tracta aquí normalment és intentar fer uns petits espais en els quals estan adaptats a l'entrada del cotxe, és a dir, el cotxe s'apropa a l'espai del lavabo públic. Hi ha una passarel·la en la qual els animals no hi poden arribar per cap dels llocs, pot fer un petit pipi tranquil·lament i pot tornar al cotxe. Són espais que no està permès el poder passejar, no pot anar per un parc i passejar-se. Tindria polític algun susto per la curiositat d'un d'aquests animalons. No? I a la zona de costa doncs, també hem fet coses, hem posat en marxa alguna cosa interessant. Per exemple, amb el Ministeri d'Agricultura hi ha una escola sobre d'hostaleria pel tema dels vaixells. Els vaixells espanyols que estan a la costa, que estan treballant en l'extracció de peix, doncs fa falta també cuiners, fa falta també gent per fer el servei de taula. I també en les pròpies indústries, que els espanyols han tingut que posar allí un dels elements que va identificar interessants que era generar petites visites organitzades a la factoria, és a dir, turisme industrial, d'alguna manera, per intentar donar a conèixer què és el que es fa allí, però d'una forma turística. Pel bé que molts turistes que van a Walvis Bay, a la costa, entre altres coses, troben a l'Oficina d'Informació Turística visites organitzades a les principals factories de peix, de lluç, bàsicament, que és el que hi ha allí. I un turista pot perfectament avui en dia fer unes visites per veure com es fa tot el procés del peix. No? Jo ho vaig fer i vaig estar després, durant 3 mesos, anar al supermercat d'aquí i anar a identificar aviam si sortia o no l'etiqueta de Namíbia i tots els lluços congelats que hi havia per tots els supermercats de Barcelona. No? És interessant. Altres elements que també es fan, altres propostes que també hem intentat ajudar a implantar, també en la costa, també en Walvis Bay, és el tema de petites sortides amb algun guia local, en el qual, per exemple, en aquest cas es va veure una llacuna molt maca que hi ha molts flamencs, amb una colònia de flamencs molt important, amb unes salines molt espectaculars, i en la qual vas amb el teu R4, arribes a aquell punt, fas la paramenta i fas la posta de sol
prenent una beguda o esposant, mentre no sigui, per poder fer l'observació. Són moments també molt nous. No? I un altre dels elements que també s'ha posat en marxa a través de la Universitat d'Acollida, insisteixo, és el tema de les visites a projectes d'ONGs que estan, sobretot de projectes a nivell tècnic, que estan implementats en el territori. Volíem d'alguna manera ensenyar al turista l'esforç que es fa des d'altres agències, altres països, en el territori. En el cas que veieu aquí, el que no es veu gaire bé són dos teles que el que fan és retindre l'aigua de la boira. Això es fa a la costa, quan el desert està tan a prop, hi ha molta condensació de l'aigua freda del mar en contacte amb la sorra més calenta, les condicions molt més càlides de la zona de terra, hi ha molta condensació, hi ha molta boira, la boira entra una bona part del territori de Namibi i aquesta boira, al passar per aquest teixit, el que fa és condensar-se, s'escola cap a uns hipòrrecs que hi ha baix. I això els va molt bé, sobretot a l'ètnia Tognar, que és l'ètnia que es troba més cap a la costa, per sobreviure, tindrà aigua potable, aigua per poder conrear, i el que hem muntat és intentar incentivar les petites agències i guies turístics de la zona que portin els turistes a visitar aquests petits experiments que estan fent altres ONGs amb la població local. Per tant, els permet entrar en contacte amb la població local i veure, a més, un projecte de cooperació. Hem ajudat a fer temes de senyalització i també de presentació dels àmbits de recepció d'algunes oficines d'informació turística. Hi ha algun assessorament a nivell de housekeeping a les zones d'allotjament dels principals resorts i també d'atenció al client. Petits procediments que no tenien ells d'atenció, i això ho hem fet amb les companyies amb les grans cadenes hoteleres que estan implantades en el territori. Passem al tema del bufet, la presentació del bufet, tenint en compte quina tipologia de turista hi ha en cada lloc, algunes recomanacions dels nostres professors de cuina i de sala que han pogut i han anat molt bé també per intentar fer algunes modificacions de la forma que ells ho podien plantejar. De fet, com veiem, no és un projecte purament específic, concret, sinó és un conjunt de petits projectes que nosaltres anem a través d'identificar les necessitats que anem transferint des de la nostra universitat a la seva universitat i que de forma conjunta hi anem treballant. La setmana passada ens han marxat els alumnes de Namibis que van tindre a la nostra escola de tot el semestre i que van estar aquí coneixent, intercanviant també amb els nostres alumnes i els nostres professors l'experiència d'estar en un país punter, desenvolupat en l'àmbit del turisme. Un va estar fent auditories de qualitat, que és una cosa molt avorrida però que anirà molt bé en el seu territori, i un altre va estar treballant el que és tot el tema de sistemes aeris amb Air Namibia, la delegació de Namibia a Barcelona, que tenien un senyor de Namibia treballant amb els d'Air Namibia per la delegació d'aquí a Barcelona. I algunes de les conclusions que jo crec que us apunto aquí, que crec que són interessants, és que el projecte que nosaltres estem fent, aquest macro, que intenta transferir aquest coneixement que tenim nosaltres cap al sud, compta amb les empreses turístiques, tant nostres com d'ells. La garantia nostra per nosaltres és tindre una universitat a la contrapart, una universitat local que està desenvolupant i està en contacte perquè són les que estan contínuament al territori. Una de les sensacions, o de les pitjors sensacions que té un consultor turístic quan va a una destinació d'aquest tipus, és que hi està durant uns quants dies, que donen la seva opinió i que desapareix del mapa, d'alguna manera. És una sensació molt desagradable que moltes vegades tenim els consultors quan hem de fer un consultor. El tindre una presència permanent, com és la universitat local, que els entén, que parla el mateix llenguatge i que saben que no fugiran, és tindre una contrapart com una universitat local. No? Intentem transferir coneixements que siguin tangibles, operatius, a través d'eines i mètodes, i per nosaltres, com no, dir que estàs treballant amb els namibis i a Namíbia és per també una forma d'enriquir-nos culturalment. No sabeu les festes que s'han muntat aquí els namibis amb els nostres alumnes i el que han arribat a conèixer i a compartir, també nosaltres, i perquè no, també els somnis que ells tenen, que en són molts, i si no aneu a veure la pel·lícula del Jordi Llompar, el documental del Jordi Llompar en 3D, que és Viatge màgic a l'Àfrica, que està gairebé rodada completament a Namíbia, seguint una mica el guió del Petit Príncep, i que també d'alguna manera parla del que aquest país immens i magnífic genera, que és somnis i petites realitats. Res més, jo he intentat fer-ho el més condensat possible. Moltes gràcies.